Vivim temps convulsos. Aquests últims anys hem viscut des de les protestes per la guerra d'Iraq fins a la crisi del bipartidisme, passant pel gran revulsiu que va ser el 15M o les lluites de les diferents marees. I tot ha cristal·litzat en una hipòtesi de nom Podem que revoluciona la forma de fer política i participar-hi. A Catalunya, després de l'explosió del desembre del 2014, on tota la nostra gent va viure amb alegria el primer gran acte amb Pablo Iglesias a Vall d'Hebron, hem patit la crisi de direcció derivada de dues executives i un Consell Ciutadà de Podem que no han aconseguit organitzar i vertebrar el nostre partit. Ha arribat el moment. Cal tornar a il·lusionar. Tornar a il·lusionar amb gent que no hagi ocupat càrrecs en aquelles executives. Tornar a il·lusionar amb propostes innovadores que realment consolidin Podem a Catalunya com un espai polític de referència en personalitat pròpia i federat amb Podemos. Tornar a il·lusionar amb una transparència en les contractacions que substitueixi l'opacitat actual i la passada. Tornar a il·lusionar amb eines de participació per als cercles com el Consell Territorial o el Consell Sectorial. Tornar a il·lusionar amb una secretaria de municipalisme que es preocupi dels nostres regidors i regidores. Tornar a il·lusionar amb una secretaria de feminismes que tingui en compte les polítiques proposades des dels cercles i compti amb programes innovadors. Tornar a il·lusionar amb una estructura participativa i organitzativa que no doni cabuda a males pràctiques i incompliments ètics, perquè la manera com s'organitza el partit modula les conductes, cal estar per sobre dels personalismes. Tornar a il·lusionar de nou amb una Vall d'Hebron plena de batecs morats que ens guiïn fins on som capaços d'arribar. T'ho imagines? Doncs això pot ser una realitat. Llegeix les propostes de l'equip d'Impulsant el Canvi i veuràs que hi ha una manera de dotar-nos del que necessitem per fer-ho possible. T'esperem per complir aquest repte. Amb il·lusió, sí que es pot. Els que pensen que tot es pot arreglar, que no perden l'esperança de viure el món canviar, junts remant a la mateixa direcció, perquè tots podem lluitar en unió, impulsant el canvi, impulsant el canvi, impulsant el canvi. A los que piensan que todo se puede arreglar, que no pierden la esperanza de ver el mundo cambiar, todos remando en la misma dirección, porque todos podemos luchar en unión, impulsan el cambio, impulsan el cambio, impulsan el cambio.